El Partit dels Socialistes vol eliminar les mesures preses per la pandèmia i restablir l'atenció ciutadana a les oficines municipals sense cita prèvia. Una mesura que es podria aplicar en un mes i estendre-la durant el primer trimestre del 2024 a les oficines de districte i a la resta de serveis municipals de comunicació amb el ciutadà. Creiem també que és primordial garantir aquest dret a demanar o a poder ser atès per l'Ajuntament sense aquest requisit de demanar cita prèvia, sobretot per a aquestes persones més vulnerables, com la gent gran o la gent que no té accés a internet, perquè això doncs, ha suposat en algunes ocasions un entrebanc a l'hora de poder relacionar-se amb l'administració. I per tant, creiem que és un greuge que ja en aquests moments ja s'ha de tornar a solucionar. La segona proposta pel ple del mes de novembre fa referència a les beques d'excel·lència per als alumnes d'ESO, batxillerat i cicles formatius que el govern ha eliminat per aquest curs. Els socialistes volen recuperar aquest incentiu que amb 26.000 euros representen menys del 0,1% del pressupost. Finalment, el PSC espera coincidir amb el govern i amb la resta de grups per ratificar el compromís municipal en la lluita contra la violència masclista, coincidint el 25 de novembre amb el Dia Internacional per a l'Eliminació de les Violències contra les Dones. Una moció que previsiblement deixarà sol una altra vegada votant en contra el partit d'extrema dreta. Finalment, en un acord de junta de portaveus, el PSC proposa instal·lar semàfors a prop de les biblioteques amb la imatge del còmic Mortadelo i Filemón, de Francisco Ibáñez, tal i com s'ha fet a Barcelona.